El càncer de ronyó és aquell tipus de tumor que s'origina a les cèl·lules renals. El que succeeix és que aquestes cèl·lules es comencen a dividir i a multiplicar de forma descontrolada, creant unes masses renals. És un dels 10 càncers més freqüents que tenim a la població. Representa el 3% dels càncers sòlids. És més freqüent en homes que en dones i sol tenir un pic d'incidència als 60 anys. Existeixen una sèrie de factors de risc per al càncer renal que s'han vist, com és l'obesitat, la hipertensió i el tabac. El fet de poder controlar aquests hàbits, no? I doncs, s'ha vist que es redueix o que pot reduir la incidència. Actualment, el càncer renal es diagnostica sense símptomes. Per què? Doncs perquè es fan moltes proves per altres tipus de problemes, el gòndol abdominal o per altres patologies, i el que succeeix és que es detecta de manera asimptomàtica i incidental una massa renal. El tractament del càncer renal es realitza mitjançant cirurgia. Aquesta cirurgia es sol fer de manera laparoscòpica. En alguna ocasió cal fer una cirurgia oberta. La laparoscòpia què significa? Significa que tu fas uns foradets a nivell de l'abdomen, normalment amb 3, 4 n'hi ha prou, i es treballa amb uns instruments llargs des de fora. Aquesta mateixa cirurgia, que és laparoscòpica, la podem fer assistida amb un robot fins i tot. D'aquesta manera minimitzem el dany i la recuperació d'aquests pacients és molt més ràpida. Dintre del càncer renal tenim dues possibilitats. Podem fer una cirurgia de nefrectomia parcial, que vol dir que només hem de treure aquest tumoret, o bé una cirurgia radical, que hem de treure tot el ronyó. Això dependrà de la mida del tumor, de la localització del tumor i de cada pacient. En ocasions, quan són tumors molt petitons, podem fer vigilància activa. Tu vigiles com evoluciona aquest tumoret petit i d'aquesta manera, doncs, per exemple, en gent molt gran, evites el fet d'anar a una cirurgia amb les possibles complicacions que pots tenir. Altres maneres de tractar-lo, doncs, serien amb radiofreqüència, per exemple, no? Aquestes masses renals petites de menys de 3 centímetres, en determinats pacients els pots tractar de manera percutània. Vol dir que punxem el ronyó des de fora, amb anestèsia local, i mitjançant radiofreqüència el que fem és cremar aquestes cèl·lules tumorals. Altres tipus de tractament seria la crioteràpia. El que fem és congelar les cèl·lules tumorals i, per tant, tenim un control oncològic de la malaltia. Respecte al tractament farmacològic, no, podem trobar dues vessants de la malaltia. No? La malaltia localitzada, que el tractament és la cirurgia, llavors l'altra situació que tenim en el càncer renal és la malaltia metastàsica. Aquí sí que tenim diversos fàrmacs que ens poden ajudar a controlar la malaltia, que són els que es coneixen com antiangiogènics, que el que fan és reduir la sang que arriba al tumor i això ens ajuda a controlar la malaltia, ens permet tenir la malaltia controlada durant mesos i anys. I després l'altre tractament més important és la immunoteràpia, vale? Que això és el que fa és activar les pròpies defenses del malalt per controlar la malaltia i en alguns casos fins i tot eliminar-la. Vale, llavors, els tractaments més eficaços que tenim són la combinació dels dos, o d'antiangiogènics amb immunoteràpia o de diferents tipus d'immunoteràpia. Després tenim un altre tipus de tractament, que és la radioteràpia, per exemple, per pacients que poguessin tenir metàstasis òssies o metàstasis cerebrals, que en aquests casos sí que podem aplicar aquest tractament. En referència als efectes secundaris d'aquests tractaments, els antiangiogènics ens poden produir, sobretot, hipertensió arterial, que llavors el tractament és l'estàndard de la hipertensió arterial. Ens poden produir també diarrees, malestar abdominal, quadres més generals de cansament o de falta de gana, i després coses més específiques, per exemple, com durícies a les mans o als peus, que això amb tractament tòpic, amb cremes o amb antiinflamatoris pot millorar. En qualsevol cas, si els efectes secundaris són importants i afecten la qualitat de vida dels pacients, sempre es pot reduir les dosis del tractament o fer pauses de tractament per donar temps a la recuperació del pacient. L'estil de vida que ha de seguir un pacient amb càncer de ronyó en realitat és el general de la població, però sobretot ha d'anar enfocat a protegir la funcionalitat del ronyó que queda. Llavors, el que s'ha de fer és evitar o reduir la sal a la dieta, controlar el sucre en el cas de pacients diabètics i també vigilar amb els fàrmacs que pren el pacient que poden afectar el ronyó.
A part d'això, a nivell dietètic, doncs una dieta general i important mantenir els nivells d'activitat física que pugui permetre's mantenir el pacient. Si un pacient ha rebut el diagnòstic de càncer de ronyó, el primer que li diria és que ha de tenir confiança en el seu equip assistencial, que encara que vegi molts companys, els uròlegs, els oncòlegs, oncòlegs radioterapeutes o les infermeres de l'equip, tots estem aquí per ajudar-lo i perquè pugui continuar amb la seva vida. Actualment ja sabem que hi ha diferents tipus de tractaments que poden servir per controlar la malaltia, i a mesura que passa el temps cada cop tenim més dades de nous tractaments que són eficaços. Per tant, la recomanació general per un pacient amb un càncer renal seria, primer de tot, que tingui confiança en el seu equip assistencial i una miqueta que es deixi conduir per el que li podem oferir a nivell de tractaments.